Un viaje a Valencia tiene que incluir una visita de sus 7 fantásticas playas del Mediterráneo. La playa, a continuación, en 10 cosas que ver y hacer en Valencia. Un dels majors avantatges de viure a València és que mai estàs massa lluny d'una platja magnífica. València té 7 platges junt a la ciutat, 5 de les quals han obtingut la distinció de bandera blava. Totes ben comunicades per tramvies, autobusos, carrils bici, aparcament, accés a minusvàlids i assistència policial i sanitària amb postes de la Creu Roja. El complex Posa Platja, en la platja d'Alboraya, crida l'atenció per la